DJ Denny Longstroke. Si a l'edat mitjana un barceloní necessitava comprar-se un barret, sabia que per fer-ho havia d'anar al carrer dels sombrerers. Avui dia els aficionats al còmic, la ciència-ficció, la fantasia i els jocs de rol també saben on han d'anar, el que es coneix com el Triangle Friki de Barcelona. Com si d'un antic gremi es tractés, una quinzena de botigues s'han instal·lat cap al final del passeig de Sant Joan. Entre tots, diguéssim, hi ha poca cosa que no abarquem. Jo diria que entre tots toquem tots els temes de coses així, de fantasia, de còmic, de rol, de videojocs, del que vulguis. La zona atrau un públic que sap que pot trobar tot el que busca relacionat amb la seva afició. Mangas, pel·lícules, còmics i aquí hi ha Norma, hi ha Freaks, hi ha Alien. Si vols un material una mica més inèdit o més curiós, estàs obligat més a venir cap aquí. Els orígens del Triangle Friki els trobem a Norma Còmics i a la llibreria Gigameix ja fa 30 anys. Aquesta última ha inaugurat fa poc nou local, convertint-se en la més gran d'Europa dedicada al gènere i en punt d'atracció per a gent d'aquí i de fora. Hi ha gent que ve per ponts, es presenten aquí el de Setmana Santa, per exemple, de València, Saragossa, de Madrid, i quan venen a Barcelona, molts d'ells venen, un dels punts de peregrinatge és venir aquí a la Gigameix. Les botigues són molt conscients del tipus de públic que s'acosta al Triangle Friki. A Madame Chocolat, dedicada a la moda alternativa, aprofiten la capacitat d'atracció de la zona per captar clients. No deixa de ser tot un tipus d'oci alternatiu. Per molt que el manga i l'estètica no siguin la mateixa cosa, hi ha molt públic comú, des de dir, ens interessa perquè així hi ha gent nova que ens coneix i gent que aprofita i es dona el passeig per la zona. I sembla que el futur de la zona està assegurat. Si més no, això és el que diuen els llibres. In underwear, I need a freak to treat me right.